Què prens? Per la potència sexual, no és per l'alè. T'has quedat amb algú? No vull estar sol. Ella és una tia superlativament maca, essencialment maca. Maca. Que no és guapa. Exacte, més aviat tirant a lletja. Les lletges són molt més agraïdes. Molt bé, és igual. Follar una mica sempre és un punt a favor. A favor de què? Jo vull una companya de viatge. O vols fer un viatge? No, de vida, una companya de vida. I tu et sents net, ja? De què? De la Mercè? Completament. El seu nom obre un precipici buit. M'hi tiraria. M'ajudes a pujar xacolades, que tinc una mica de ciàtica. Només poso el cos al límit al llit. Però t'ajudo, sí, t'ajudo, i tant. És allà. No puc enfocar bé. Tant d'esforç no m'ha anat bé. Ai, ara vinc, que he d'anar al lavabo. Sí. Deixeu-me sol. És el meu destí. Què hi posa? Marejos, son... Borrositat ocular, atontament de l'ull, això no ho posa? No. Què més hi posa? Mort. Mort? Això sempre es diu, és una cosa que es diu per dir, mira, diu que has de beure molta aigua. Joder, aquesta pava no para d'enviar-me missatges, però no li puc respondre perquè no puc enfocar, joder. Quina pava? La nova mare dels meus fills. Ah, sí? Una altra? Com es diu? No me'n recordo, és que no puc llegir. Si vols te'ls contesto jo. No. Escolta, això de la pèrdua d'audició també podria ser d'origen psicosomàtic, Bueno, o que de sobte fossis diabètic. Els diabètics? Sí, clar. Pot ser tot, no? Fem diagnòstics, vinga, anem a fer diagnòstics que són gratis. Si jo també sóc metge, saps? Joder. Escolta, només tens una distància de visió morta. La resta està bé, pots fer vida normal. Gràcies, doctor. Des que sóc gay, sóc més budista. M'ajuda a acceptar-ho tot? El budisme diu que les coses que veiem com un problema acostumen a ser la solució. Gràcies. El budisme m'ha ajudat molt en moments claus de la meva vida. Com em coneixes? Si només vols borros a 50 centímetres. A veure... Què hi veus aquí? Té. Què veus aquí? Un fèmur dislocat. Molt bé. I aquí? Un efisema pulmonar. Gràcies, m'estan ajudant molt aquestes imatges. Gràcies. Saps què deu ser, això? No, prou d'especular, que no teniu figura d'alcoholista, els budistes? No sé, jo també veig una mica borrós. Estic com marejat. Sí? Potser és alguna cosa que hem menjat. També t'has pres aquell xarop? Sí? Tu també? No, jo no. Llavors per què dius també? No sé, era per tenir conversa. Era un mosquit. Merda. Més mal karma. Matar un mosquit és com matar un humà segons la cadena de reencarnació búdica. I matar un amic? Què en diu d'això el budisme? No ho comenta. Un dia et veuràs amb els meus ulls. Ei, l'he trucat, ja està. Perfecte. Sí? Anem a veure un professional. Oh, gràcies. Ha begut? Sí, però... Beu. És que va, beu una mica més d'aigua, va. Que ja està, ja som aquí a la cantonada. Va. No m'ho conec tanta pressa. Joder, he begut massa aigua. Crec que s'ha perforat l'estómac. M'estic pixant, vull vomitar. Pixar, vomitar... Què quedem, home? És que voleu tot, va. Quan has begut? 5 litres. 5 està bé, home. S'ha de beure molta aigua, diu. Merda. Què? Merda, que ara no hi veig. Que ara sí que no hi veig. Vols més aigua? No, joder, que no vull més aigua, que vull anar a l'hospital. Anem a l'hospital. Sí, anem a un hospital. Però primer passem un moment per l'oculista, Però que no hi veig! Doncs sí, no hi veu, no? Sí. Què ho deia ell, sí. Esclar que no hi veig. Bueno, sempre va bé l'opinió professional, home. Oh, i tant, un professional els aniria molt bé, Tu no ho ets? Sí, però soc professional del màrqueting. Això us ho farà molt millor un professional de l'òptica, Jo és que li estic cuidant el xiringuito a la Dolors. Qui és la Dolors? La Dolors és la meva tieta. No la coneixes, aquí del barri? No. A mi m'agraden molt aquestes, Soc cec. Però escolta'm, però encara que sigui, sí que has d'anar ben arreglat, no? Aquestes he quedat molt bé.
No ho sé, no m'acabo de veure clar. Podem provar un moment les altres? Sí, com vulguis. Espera. Pots trucar un metge? Sí, ara truco, però prova't un moment les ulleres, sisplau. Pots trucar un metge? Però no ens enfadem, eh? Podem fer el mateix i dir-ho bé. Soc sec, collons. Bueno, facis el víctima, eh? Tots tenim coses. Ja, però jo sóc sec. Jo, sempre jo. Mira una mica els demés, també, eh? No els puc mirar. No, veus, en això té raó. Si sent sec no pot mirar gaire, no. Bueno, tu no el justifiquis. Es pot dir tot, però s'ha de dir bé, eh? Sense ulleres, és que no et veig amb ulleres, de veritat. Escolta, això què és, un metge? Perquè és una consulta privada? Sí, com un metge, com un metge. A veure, això segur que és d'ordre psicosomàtic. Vaja, que no sé què sigui el xarop i t'estiguis morint. Tu què prefereixes, mort o psicosomàtic? Tanca els ulls. És igual que els tanqui o no, perquè és que no hi veu res. Ens pots deixar sols, sisplau? No, és que té raó, soc sec, o sigui, no em mica amb psicosomatisme, sisplau. No hi vols veure. No hi vols veure. Què és això que no vols veure? Que sí, però que sí que vull veure. Perdona, pots parar el mòbil? No sé qui t'escriu tant. No, res, és igual, és una amiga. Parla'm d'aquesta amiga. Com la veus? Que no la veig. Esclar, no la veus, no la pots veure perquè algú te la tapa. Qui te la tapa? La Mercè. La Mercè ho tapa tot. Parla-li a la Mercè. Digue-li, obre la finestra. Obre la finestra, Mercè. La finestra? Sí. No. Mercè! Obre la finestra, sisplau. Què hi veus? Què hi ha fora? A ella, visquent la meva vida. Jo no he vist la meva vida. Jo volia viure la meva vida amb ella i ara he quedat amb una tia lletja per parlar-li el cony. Jo només l'he vist un cop. Respira la vida. Obre la finestra i comença a viure la vida. Hi veig. No vull quedar amb aquesta tia. Amb aquesta que li volies llevar el cony? Com? Sí, abans m'ho has dit. No. Vull dir que no. Jo vull una companya de viatge, sense cony. Un home. Amb cony. Un home amb cony? Bé, sí, existeix. És complicat, però... I vols fer un viatge, llavors? No, cony, una companya, per viure amb ella. No, home, no, relaxa't. Relaxa't. Primer us llepeu una mica i després ja veuràs. A poc. Sí. Sí. Ei, què? Sí? Molt bé! Sí. I què t'ha dit? Que no em forci, que he d'anar a poc. Molt bé, molt bona. Jo també he d'anar a poc, sí senyor. Sí? I fer què? El que sigui, no sé. Ella sempre té raó, Molt bona. He passat un bon calvari, Ho has ressuscitat, Abans del tercer dia, més ràpid que Crist. Això de 3 dies sempre ho he trobat com una exageració, no? Com ganes de fer-se interessant, no? O sigui, 3 dies. No sé, si vols ressuscitar ràpid, no? Com tu. Què pot ser? Lúcid. No hi ha res com quedar-se sec per veure-hi clar. Hòstia, ets en frases. Sóc un geni. He de carregar en aquesta creu.